Per ara ja ho teníeu. Ja sabíeu on era. Ara, provem-ho. Pam, pam, pam. Ara ho duim bé, eh? Aquí. No veieu que sona diferent? Sí, home. Sona molt bonic, que sí. Abans ho fèiem aquí. Pap, pap. Per què veiem els meus? Aquí no, fes un, dos, el dos, pap. A tu t'han de menester cada dimecres aquí. Cada dimecres. Avui, mentre no ve l'Enric Carabé, farem una cançó nova. Farem una cançó nova que es diu Foc al Tribunal. Ja està aquí, ja està aquí. Foc al Tribunal. Això ho va fer el Tribunal, us podeu imaginar el que vulgueu. El Parlament, la Moncloa, i aquesta cançó la va fer el nostre estimat Jordi Fàbregas en el Pont d'Arcalís, ho podeu mirar pel YouTube. I la tornada diu així, diu: senyors de tan alta ciència fan veure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Sí? I en música seria així, no? Senyors de tan alta ciència fan creure que tot s'hi val, se'ns ha acabat la paciència, fot-li foc al tribunal. Què, el tenim?